L'acte veieu que és una presentació una miqueta diferent. La començarem amb un poema que el vaig escriure en èpoques de la dictadura i des de la presó de Lleida, i empalmat amb una cançó. Però m'agradaria avui, de tot cor, dedicar-lo a un bon amic, amb l'Artur. Pare de l'Oriol Junqueras, per haver sigut capaç de fer un personatge i un líder com aquest, home. Mireu, el poema diu així. El poema diu així. Companys, quan la mort em prengui, enterreu-me sota terra. Amb una falsa a la dreta i un clavell roig a l'esquerra. I poseu al damunt meu, a més de la terra, una pedra amb quatre socs. Amb quatre barres vermelles. I en senyal de llibertat hi poseu una cadena amb tots els graons trencats per l'escalfor de la terra. Veuré el sol cada matí i la lluna cada vespre. I podré sentir com els grills canten a l'estiu alegres. I a la tardor sentiré el so de les fulles seques com passen pel damunt meu perquè el vent les arrossega. Sentiré la veu del vent que em dirà a cau d'orella. Per la nostra llibertat, quan convé, seguem cadenes, que roja tenim la sang que tomba per nostres venes. I aquell clavellet vermell que estarà a la meva esquerra m'omplirà totes les venes amb una força tan gran que en arribant a la dreta tornaré a agafar la falç per si han refredat la terra amb mentides i opressions i s'han tornat a soldar els graons de la cadena. No n'hi ha prou penjant senyeres als balcons. Hem de demostrar-li al món que volem un país lliure. Sense por, sense mentides ni opressions, sense reis, sense mormons, ple de llibertat i vida. Perquè som una nació, tal com diu la nostra història, oprimida pel Borbó i amb un passat ple de glòria. Perquè som una nació, que crida des de l'entranya. Volem viure en pau i amor, no, no volem ser un tros d'Espanya. I és per això que us dic que no n'hi ha prou. No, germans, no, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou. Si cerquem la llibertat, no podem quedar-nos quiets, no, no podem estar aturats. Cridem fort que escolten la nostra veu i la gent de tot arreu se n'adoni que hi ha un poble. Perquè som una nació, tal com diu la nostra història, oprimida pel Borbó i amb un passat ple de glòria. Perquè som una nació que crida des de l'entranya. Volem viure en pau i amor, no, no volem ser un tros d'Espanya. I és per això que us dic que no n'hi ha prou. No, germans, no, no n'hi ha prou. Lluitem sempre junts. No n'hi ha prou.